on anem a passar-ho bé. És la colla. Trobarem amics, mons per descobrir, accepta el repte. És la colla. Ara estem connectats, este és el teu canal. Quan la colla és com olla, qualsevol cosa pot passar. Avui és un dia especial, estem amb la colla. Avui és un dia especial, estem amb la colla. Això també. Això. Una miqueta de color. Sí. Ei, calla! Crec que hi ha algú així que està a la lluna de València. Com? Has fet un viatge espacial des del garatge? No, Pau, que pareix que estàs en un altre planeta. Ja queda no res perquè comença el programa d'avui. Per a què no queda res per al dia de la mare? I encara no tenim cap regal. Tranquil, que hi ha algú així que ho té tot controlat. Sí? Qui? On està? Hola? Hi ha algú així al garatge? La tens així davant. Sóc jo, Pau. Vinga, va, trau les pintures, que mira el que he trobat al tràster. Taran! Això és el que entens tu per tindre-ho tot controlat? Pintar un quadre? Què som? Els nous Sorolla? Serà una sorpresa molt xula per a la mare. Xula, no sé si quedarà, però segur que sí que li donem una bona sorpresa. Clar, con la que vos hem preparat avui amb el nou programa de La Colla! Hola, colla! Com esteu? Bé! Bé o superbé? Superbé! I sabeu qui sóc? Pau! Clar que ho saben, però el que no sabem és qui sou vosaltres, a veure de quin col·legi veniu. De Soler i Gómez! Ah, i això on està? En Castelló! Ah, molt bé, molt bé. El que vull saber jo és qui eres tu. Jo sóc Laia i la secció d'avui es diu... La Verena de la colla! Sí, això ho tinc clar. El que volia dir és de què vas vestida. Ah, ja t'entenc. Ai, per fi. No, és que no puc dir-te-ho perquè precisament d'això va el joc d'avui, d'endevinar de què anem vestits tu i jo. Exacte, perquè haureu d'endevinar les nostres professions, perquè avui jugueu a... Qui és què? Pareu atenció, perquè el que heu de fer és trobar alguns objectes com este que estan amagats dins de la piscina de boles. Exacte, són objectes que tenen a veure amb dos professions misterioses i que estan relacionats amb la roba que portem Laia i jo avui posada. I com ho fareu? Doncs superfàcil. Entrareu d'un en una a la piscina i trobareu objectes que poden ser meus o de Pau. I quan entreu, busqueu bé. I després, quan trobeu un dels objectes, ens el donareu a Laia o a mi, a qui penseu que pertany. I ràpidament entrarà el següent participant a buscar-ne un altre. Però no vos tireu de cap a la piscina, que tampoc és tan profunda. Només teniu 2 minuts per a recopilar objectes i en acabar haureu d'endevinar les nostres professions. Perquè no vos oblideu que el joc va d'endevinar de què anem vestits, Pau i jo. Perquè teniu ganes de començar? Sí? Molt bé, doncs que comence el Qui és què. Ja tenim a la nostra colla més que preparada, així que 3, 2, 1... A veure, què troben per ahí, què troben per ahí? Això què és? Això? Què penses que és? Per a Pau, ràpid. Per a mi. Vinga, següent. Ai, cuidao! Mare meva, això és una bola. Mare, busca, ràpid. Velocitat, velocitat. Per ací, jo veig coses. Això què és? Això què és? De qui és? De Pau i de Laia, ràpid. De Pau de la... Pau. Meu, vinga, següent. Ai. Això de qui és? Meu. De Pau, molt bé. Oh. Vinga. Ai, a veure, A veure què trobem per a ahí. veure si trobeu alguna cosa. Això què és? Laia. Per a mi. Ué. Següent. Més ràpid. Vinga, va. Això què és? Per a Pau. Per a Pau, Sí. molt bé. Vinga. Ara, això què és? Per a mi. Ai, moltes gràcies, que mono. Ai, Ai, això? què és?
Per a mi. Quina velocitat, eh? Quina velocitat. Vinga, va, que ja queda poc de Ho temps, estan fent genial. Una altra ferramenta per a mi i Vaja. s'acaba el temps. 5, 4, 3, Per aquí és. 2, 1, time! Molt bé, però ara penseu quins objectes ens heu donat a mi i a Pau. Per exemple, aquestes ferramentes, són meues o són de Pau? Meues. I a veure, això què és? Un ratolí. Això és de Pau, molt El bé. meu ratolí. I este gatet tan mono és meu o és de Pau? De Pau. Doncs pren, Pau, per a tu. Gràcies, Laia, gràcies. Sabeu com es diu això? No. Sí? No? A veure, sí, qui ha dit que sí? Ah, sí? Irene? Un estetoscopi. Quina és la meva professió? Mecànica. Mecànica, tots segurs? Sí? I la de Pau? Metge. I això com es diu, un metge d'animals? Com? Esteu tots d'acord? Sí! Doncs... Molt bé! Efectivament, érem Pau el veterinari i Laia la mecànica. Un fort aplaudiment. Però ara tenim algunes preguntes per a fer-vos. Per exemple, vosaltres què voleu ser de majors? Jo, constructor. Constructor? I tu? Yo también. També? els dos. Quina casualitat! Vamos a trabajar juntos. Molt bé! Ah, que guai, I no? a veure, per ací, què volen ser de majors? A veure, per ací, què voleu ser de majors? Astronauta. Ostres, astronauta... policía. Policia, sí, n'hi ha de tot. Cuinera. Cuinera, que Cuinera. bo. Yo profesora. Professora de què? també? De matemáticas. De matemàtiques. I per ací, per Que ací? difícil. També professora. També professora. També, eh? També professora. Profe? També professora? També professora. Mare Quantes meva, profes? quantes profes! Sí, sí, doncs totes. mira, com que sou totes unes professionals de les professions, vos heu guanyat la Verena de la Colla! Té braços, coll i punys, però ni mans, ni cap, ni ulls. ¿Me puedes repetir? Ni manicas ni ulls. Buf. ¿Un insecte? ¿Qué? ¿Que no tenga ulls? ¿Una tarántula? No sé. ¿Y no té mans? Tiene que combatir de punch. Un alienígena. Un humano. Un animal. ¿Los animales también tienen cap y ulls? Ay, es que no sé, ahora me queda en blanco. ¿Fantasma? ¿Volcán? Sé que es, pero no sé cómo se diu. Una camiseta en capucha. ¿Una sudadera? ¿Una bufanda? ¿Un smoking? ¿Guants? ¿Una falda? Lo que se fique la gent para vestirse. ¿Una camisa? ¿Una camisa? Ma mare i mon pare en casa tenen camises. Tinc una camisa para anar de comunió que és blanca. Quina colla més sabuda! Sí, senyor! La camisa! Hola, colla, soc Laia Bot, el robot automàtic que més com bolla. Bé, en realitat continua sent una persona, però avui canviem el xip per a posar-nos en la pell dels robots i aprendre com funcionen aquestes meravelloses màquines. Vivim envoltats de cables, codis, programes informàtics i jo la veritat és que no tinc ni idea de com funcionen. Però no us preocupeu, perquè en esta escola de robòtica de Castelló de la Plana ens posaran les piles o ens carregaran les bateries. Bé, el que siga que facin els robots. I ja tenim així, totalment immersa en les noves tecnologies, esta colla d'amants de la robòtica. Hola! Hola! Com esteu? Molt bé! A veure, qui em conta què feu així? Hem muntat robots impressionants que fan coses molt xules. Uau, jo tinc moltes ganes de veure això. Vos agrada la robòtica? Sí, De l'1 al 10, quant vos agrada? molt, molt, molt. Molt infinit. I què és el que més vos agrada fer quan veniu així? Pues montar cosas super guays de Lego y muy altas. Què és el que feu així?
Bueno, sempre dic que a mi m'agrada dividir-ho per estacions, diguem, per racons, i sempre construïm una miqueta, que és el que els agrada. Els agrada un muntó. Deixem aquesta llibertat que expressen les teves creacions i després sempre treballem un poc de programació en robots, com treballem l'art o treballem estimulació de motricitat o l'espai o ciència. Mesclem tots els conceptes al final per a que el desenvolupament siga global i treballar totes les àrees. Que guai, la veritat és que jo estic al·lucinant perquè ells estan a tope en la robòtica. Jo també. Em podríeu ensenyar alguna coseta que vos agrade molt? Sí. Mira, Sí? ensenya'ls, Edgar, què estàs fent? Què estàs fent? Com se diu? Dibujant. Dibuixant. I què dibuixes? Pues mira, un cuadro. Uau! Està guai, Sí. A veure, Roser, una pregunta, perquè jo no estic entenent res. Jo pensava que estàvem en un taller de robòtica, no en un mercat. Això què és? Què anem a demostrar? Ciència. És ciència. Ciència. I què anem a fer així? Això en què ho convertim? En instruments. Com va sonar una fruita? Això és impossible. Els ho demostrem? Ara, la llima. Ah! Vinga, ara, la taronja. Connectats? Uau! I per últim, el plàtan. Molt bé. Uau! Un fort aplaudiment! Què passa si vos assolteu? Assolteu vos. I Edgar, ara que Blai toque. Blai, què passa ara? No sona! Perquè no està connectat. Ostres, i tu creus que jo podria fer màgia? A veure, què he de fer? Coger el cable mágic, Jo agafo el cable toca màgic. la agua y sona. ¿O me puedes dar la mano? Vinga. Ahora toca el agua. Quita el cable ara. Fíjate. Podríem fer la cançó de la calla, Ah! Va explotar! Hola! Com esteu? Què esteu fent així? Això què és? Son como uns drons, pero que pueden... que Els tenen més desmunten? O és que s'ha trencat? No, se Es desmunten. desmunten. Perquè això té una part magnètica que s'ajunta. Que guai, que guai. I tu saps volar el dron? I volem veure com es fa. A veure, explica-nos-ho. Lo primer, donar-li a este botó verd. A veure. I ara l'elevem. Mare de Déu! Ostres, com mola, però se va rapidíssim, no? Una miqueta. Una miqueta, sí. Què és el primer que hem de fer? Donar-li el botó verd. Donar-li el botó verd. Ai, però ja volarà? No. No. Ui, ja es comença a fer soroll, Sí. I I ara? després donar-li ahí i ahí per a que vole cap a dalt. I ja volaria? Sí. Sí. Mare de Déu! No, en esta semanita. Hem tingut problemes, calla. Acabat el dron a la basura. Això és 3 punts més. Hola, Hola. com esteu? Bé. Què esteu fent així? Això què és? Això són robots fets de Robots? Lego. Robots fets de Lego, ostres. Quines parts tenen estos robots fets de Lego? Sí, per exemple, una d'aquestes parts és el sensor ultrasònic. Mare meva, sensor ultrasònic sona supercomplicat. És com les rates penades. Emiteix un so a molt baixa freqüència i rebota amb l'objecte que està enfront. Això Molt bé. es diu ecolocalització. Jo he vist per ahí que té una llum. Este també la té? Sí. I aquesta llum què és? Este és el sensor de color que si veu blanc que busque negre i si veu negre que s'està acabant que vaig cap al blanc i gire. I aleshores sempre continua la línia, no? Sí. I per allí? Queden els motors que Els fan motors. girar les rodes Clar, per a que i que es moga. el robot es mova. Anem a fer dos programacions, una que és sumo, que el que Sumo? faran és que quan vegin al contrincant que acceleren. I lluitaran. Sí.
Molt bé. I l'altra funció quina era? L'altra és que el robot utilitza el sensor de color per a girar pel camí negre. Jo també vull jugar. Em deixeu algun robot? Aquest, per exemple. 3, 2, 1... Mare meva! Això què és? No passa res, colla, perquè així guanyem tots i hem après moltíssimes coses en esta escola. I la primera és que la robòtica és superdivertida. I com que ho hem passat tan rebé, què vos pareix si ens fem una selfie de robots i persones humanes tots junts? Sí o no? Sí o no? Perquè la colla canalla! Què passa, gent? Tranquils, no heu d'ajustar la pantalla, ni jo me torna carabassa. Estic fent un homenatge als protagonistes del rànquing d'avui, els robots més flipants del món mundial. Sí, els robots, eixes màquines que funcionen de manera autònoma i que pot ser un dia substituiran els humans. Donis eixa música. Vinga, comencem. En el número 5, Deep Blue. Este amiguet es va fer famós en 1997, quan es va convertir en el primer robot capaç de guanyar tot un campió d'escacs, el rus Garry Kasparov. Ui, s'ha quedat una taca. Ara, molt millor. En el número 4, el senyor Advances Step in Innovative Mobility. Asimo per als amics. Es va crear per ajudar persones amb problemes de mobilitat. És un robot que pot caminar, córrer, fer esport i fins i tot ballar. Des de l'espai exterior arriba el número 3, Rover Opportunity. Este robot ha viatjat a Mart per ordre de la NASA per a investigar la seva superfície, el clima, si hi ha vida. Hey, l'euro que havia perdut. Arribem al número 2, Android Seed, un robot japonès que és igual a una persona. Té ulls, boca, queixals de l'enteniment. I és que, entre altres funcions, es va crear per a fer companyia a qui viu a soles. Estàs despert? Ah! No sabia que era tan lleig! I per fi, el número 1! Què podem dir d'ell? És fantàstic, superllest i ens ajuda a dur una alimentació saludable i deliciosa! Amb tots vosaltres, el robot de cuina! És tan simpàtic i afectuós! Mireu-lo, mireu-lo! Qui és el meu robot bonic? Qui és? No, para! Ei, colla, podria estar hores i hores mirant els peixos. Són tan relaxants, tan hipnotitzadors. I n'hi ha tants, espècie amunt, espècie avall, uns 28.000 de diferents. I clar, amb tanta varietat passa com amb els humans, que n'hi ha molt però que molt peculiars. Els seus colors impossibles i combinacions atrevides i estridents han convertit alguns d'estos peixos en les criatures més boniques dels oceans. El mandarí és un dels top dels peixos estrambòtics. Té uns colors tan intensos que semblen fluorescents. Desfila per les aigües del Pacífic amb l'ajuda d'unes aletes que pareixen plomes i una cua com un ventall. El peix ballesta de les roques no té res a envejar-li en vistositat i combina com cap altre estampats blancs i negres amb el groc de la seva boca. I parlant de boques, sabeu que el peix àngel de cara blava ja portava mascareta abans que nosaltres? I amb molta elegància. De fet, es considera un dels peixos amb més classe dels oceans. A d'altres, els colors cridaners els han llançat a l'estrellat. Mireu si no el peix pallasso o el cirurgià, o el que és el mateix, Nemo i la desmemoriada Dory. Ja ho veieu, en el món marí hi ha molt de peix guapo i famós, com en la vida, vaja, on també hi ha éssers que, sense ser molt agraciats, sí que tenen alguna gràcia que els fa especials i fins i tot populars.
El peix gota o borró n'és un bon exemple. Ha passat de ser el més lleig del món a tindre un bon grapat de ments pel seu característic cos gelatinós i rosa i un cap enorme d'on li penja un nas supergros. Un altre lleig oficial és el rap, del qual hi ha més de 200 classes, però només una, la femella del dimoni de la mar, té una part d'espina dorsal que li sobreïx per damunt de la boca amb un tros de carn lluminosa en la punta, que atrau les preses, de vegades el doble de grans que elles mateixes. I per a grans i particulars, un dels que més mola és el mola-mola, també anomenat peix lluna. Pot arribar a pesar 2 tones i com que no té aleta cabal, gasta la cua com a timó. Sabeu què li agrada fer al peix lluna? Prendre el sol. Quina contradicció! Per això, de vegades es deixa veure en la superfície. També és curiós i amigable i quan es troba amb submarinistes els acompanya en les seues expedicions. Heu sentit mai parlar dels homes llop? Homes que quan arriba la mitjanit es converteixen en llops. Clar que és una història fantàstica. Doncs alguns peixos que també mesclen els noms amb d'altres espècies sí que tenen coses en comú amb elles. I no és ciència-ficció. És el cas del peix vaca o bou, que es diu així perquè té 2 banyes, i també la pell tacada, encara que de blau sobre groc o verd. El peix lloro també vesteix de molts colors, però la verdadera causa del seu nom és el grapat de dents que té amuntegades de manera que pareix un bec de lloro. El peix lleó va armat amb una cresta d'espines carregades de verí i té aletes que pareixen plomes i s'obrin com ventalls. És un depredador de primera, com el lleó. També hi ha el peix gripau, peix gat, peix elefant, peix zebra i el meu preferit, el cavallet de mar, amb el seu cap ben dret i una cua que li permet agafar-se de qualsevol objecte. En aquestes aigües viuen barbs, un peix d'aigua dolça que es diu així perquè té barbes al costat de la boca i que a més és comestible. Encara que estos trobe que fan més bon gust. Fins a la pròxima, coll animal! Vull cantar-vos una història, la història d'una xiqueta que vivia en una illa molt xicoteta. Ella volia veure el món volant dalt d'una barqueta i una nit va decidir estudiar per a bruixeta. Vola, vola, que revola, va volant per tot el món. Mira, mira, que remira, per conèixer-lo millor. No li agradaven les guerres ni la contaminació, però estava decidida a canviar-lo a poc a poc. Ella és la bruixa curruixa, una bruixa xicoteta. Uns dies va volant en barca i altres roda en bicicleta. Utilitza els encanteris per a millorar el món, per a salvar el planeta. Oh, el planeta. Cal cuidar-lo molt millor. La millor bruixeta del món! Vull cantar-vos una història, la història d'una xiqueta que vivia en una illa molt xicoteta. Ella volia veure el món volant dalt d'una barqueta i una nit va decidir estudiar per a bruixeta. Roda, roda, que te roda, va rodar per tot el món. Camina que caminava per conèixer-lo millor. No li agradaven les guerres ni la contaminació, però estava decidida a canviar-lo a poc a poc. Ella és la bruixa curruixa, una bruixa xicoteta. Uns dies va volant en barca i altres roda en bicicleta. Utilitza els encanteris per a millorar el món,
i tots. La colla! Quina preciositat! La mare s'emocionarà segur! Laia, no sé, tu és que eres d'emoció fàcil, però la mare no ho tinc tan clar. Crec que això de pintar no és el nostre fort. Som artistes contemporanis. Podem dir que és una interpretació de nosaltres caminant per l'Albufera amb la mare. Ai, clar, amb horxata, barca i fartons. No colarà, però la mare es pixarà de riure, això segur. I vosaltres, què heu fet per a regalar-li a la mare? Envieu-nos una foto al telèfon o al correu electrònic de la colla i així agafem idees. Ja sabeu que ens podeu veure sempre que vulgueu en el web. I els matins de dissabte i diumenge en la tele d'Apunt. Ara vos deixem amb l'agenda. Disfruteu molt del cap de setmana i no oblideu que la colla com balla! Arranquem el cap de setmana amb la Fira del Llibre als Jardins de Vivers de València, una fira on a més de llibres trobarem actuacions en directe, contacontes i moltes coses més. I de València ens n'anem cap al Almassora, a la Festa per la Llengua que organitza Escola Valenciana i on podreu fer-vos el carnet de la colla mentre disfruteu amb tota la família de balls, concerts i un fum de jocs. Tornem al món dels llibres, esta vegada a la sala La Carreta d'Elx amb Leocàdia i los ratones, on de la mà de la bibliotecària Leocàdia i els ratolins Pérez i Peresa coneixerem secrets increïbles dels llibres de princeses. Ens posem les sabatilles per a fer ara la ruta a peu pel barranc de l'Infern. Una hora de caminada per un tram de via verda que acabarem amb danses, muixerangues i els concerts d'Hilari Alonso i Pep Botifarra. I acabem a la Sala L'Horta al Castellar Lo Liberal, amb Bola, un espectacle per als més venuts de la casa on descobriran colors, formes i geometries noves des d'una mirada ben divertida. Hola! M'ha dit un pardalet que no sabeu què fer el diumenge. Sí, este diumenge, 1 de maig. Doncs podeu vindre a veure Bola. Bola de l'Horta Teatre, on a la Sala L'Horta Teatre Bola. Un espectacle ideal per a la primera infància. S'ho passareu genial.